Aquesta és la imatge del dia, o millor dit, la imatge d'un fet històric sense precedents en la història de Terrassa. És la inauguració oficial de les noves estacions de ferrocarrils de la Generalitat a Terrassa. S'ha fet aquesta tarda amb la presència de l'alcalde Jordi Ballart i el president de la Generalitat, Artur Mas. Bona nit. Avui s'ha inaugurat, però no serà fins a les 4 hores i 17 minuts de la pròxima matinada quan entraran oficialment en servei al públic les tres noves estacions. S'espera que el servei de ferrocarrils incrementi en més d'un milió de passatgers. Enrere queden molts anys d'obres i més de 400 milions d'euros per una obra faraònica que canvia Terrassa a partir d'avui. Ara ho expliquem. Ja fa 12 anys que es va començar a parlar del projecte del perllongament dels ferrocarrils. Durant aquest temps, els treballs han patit diversos endarreriments mentre s'incrementava el seu pressupost. L'historiador Josep Puy és el nou president del Rotary Club Terrassa. Un dels principals objectius del seu any de mandat serà augmentar el nombre de socis i arribar a la quarantena. El paleotraining és un nou mètode d'entrenament que recupera moviments al paleolític com saltar, empènya o grimpar. Ara es pot practicar a Terrassa en una sala al carrer Salvador Busquets. Tot és a punt perquè a la pròxima matinada comencin a circular els trens de ferrocarrils de la Generalitat per les noves estacions de Terrassa. Aquesta tarda s'ha fet la inauguració oficial. En els parlaments, l'alcalde Ballart ha tornat a reclamar el canvi de zona de tarificació de la nostra ciutat. L'alcalde Jordi Ballart i el president de la Generalitat Artur Mas han encapçalat el viatge inaugural de les obres de perllongament de la línia de ferrocarrils de la Generalitat a Terrassa. Un viatge en el que hi han assistit nombroses personalitats de l'àmbit polític i econòmic i en el que també hi han estat presents el conseller de Territori i Sostenibilitat Santí Vilà i el president de Ferrocarrils, Enric Ticó. El primer tren ha sortit ple de gom a gom de l'estació de Terrassa Nacions Unides i més lent del que serà habitual, ha arribat a l'estació del nord. Allà esperava Conrad Rosset, dissenyador terrassenc que ha dibuixat un vagó amb motius propis de la ciutat. A Vallparadís i Universitat, tant l'alcalde com el president han destacat que és un dia històric i han justificat la durada excepcional de les obres. El d'avui és un d'aquells dies que ens fan més i millor ciutat que ens posen sobre les vies del segle XXI, és un dia de festa cívica, com han estat molts d'aquests moments històrics que he esmentat, una festa modesta en un format auster, però festa al capdavall, sobretot pels autèntics protagonistes que no oblidem, són els ciutadans i les ciutadanes. Ens hem de disculpar perquè és evident que això ha durat massa temps. Però també és veritat que té un final feliç, perquè després hi ha aquelles obres que es queden a mitges i que es queden allà empantanegades. Això també passa. I aquest no és el cas i com que en aquest cas s'ha pogut doncs, acabar, jo voldria fer notar això, que hi ha hagut aquesta prioritat en un moment de gran escassetat de recursos públics. Aquest ha estat el primer viatge de tota la història dels ferrocarrils i l'obra pública més gran feta mai a la ciutat. Es posa així punt final a 12 anys d'obres per un tram de 4 quilòmetres de doble tonal i tres noves estacions que han costat 400 milions d'euros. Per comemorar aquest fet històric s'ha fet una festa d'inauguració oberta a tots els terrassencs simultàniament a les tres noves estacions. A l'estació del Nord i a Nacions Unides hi ha hagut tallers infantils, actuacions musicals i animació de circ. L'Horta dels Frares, a pocs metres de l'estació de Vallparadís, ha acollit una gran festa amb grups de cultura popular de la ciutat. A més, les estacions han estat obertes al públic perquè tothom les pugui conèixer i visitar per primera vegada. El perllongament sumarà 5,5 milions de viatgers a l'any i suposarà per al metro del Vallès més de 3 milions d'usuaris nous gràcies a que uneix el centre amb el nord de la ciutat. Ho farà a través de diferents punts estratègics i facilitant la mobilitat interna en pocs minuts, a més de permetre la intermodalitat amb la línia de Renfe i millorar la connexió amb el Vallès i l'àrea metropolitana de Barcelona. El perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat té uns avantatges pràctics indiscutibles. Des de Can Roca, on les personalitats i els mitjans de comunicació hem agafat el tren fins aquí, fins a Vallpardius Universitat, només hi ha 4 minuts. Google, per exemple, estima aquest trajecte en cotxe i en ple mes de juliol en 10 minuts, que és més del doble. Des d'aquí fins als estudis de Canal Terrassa encara no hi ha dos minuts a peu. A més dels beneficis per la mobilitat, el perllongament generarà 45 llocs de treball directes i uns 1.250 d'induïts. I ara volem recordar amb imatges tota la història de les obres del perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat a Terrassa. Per això ens hem de remuntar 12 anys enrere. Aquest és el recull que hem preparat de les notícies que Canal Terrassa ha anat oferint al llarg de tot aquest temps en relació a l'ampliació del servei ferroviari a la ciutat. Les obres de la primera fase de perllongació dels ferrocarrils de la Generalitat fins al campus universitari de Terrassa podrien començar al desembre del 2003. La redacció del projecte es va acabar la setmana passada i ara només falta la declaració d'impacte ambiental que s'ha d'aprovar aquests dies. L'estació del campus de l'UPC estarà situada en un lloc estratègic. Terrassa està una mica més a prop de tenir un metro urbà. Aquest dijous s'ha fet l'acte protocolari d'inici de les obres de perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat a Terrassa. Enmig d'un ambient bàsicament festiu, l'alcalde Pere Navarro i el conseller de Política Territorial i d'Obres Públiques, Felip Puig, han descobert el cartell informatiu del projecte que portarà els ferrocarrils fins a la nova estació del campus universitari. Les obres de la primera fase del perllongament del metro del Vallès tenen un import de gairebé 59 milions d'euros i està previst que finalitzin el 2006. Alguns veïns de Poble Nou, zona esportiva, tenen por per les obres del túnel dels ferrocarrils de la Generalitat. A l'última assemblea veïnal del dijous hi va anar força gent i hi havia un sentiment de preocupació pel perllongament del tren. Els veïns de les cases més antigues, d'uns 40 anys, se senten insegurs perquè tenen com a precedent el cas del Carmel. Perquè les cases són una mica velles i no tenen els fonaments per aguantar el terrabastat que farà aquesta màquina que ha fet el o tú no? que no pasa nada, no ningún, miedo ninguno, nada, mejor, mira, si pasa por aquí el tren, algo, algo, bien sí que nos irá. La tuneladora Gara ja ha recorregut els seus primers 200 metres, els que corresponen al tram comprès entre el Pou d'Atac i la futura estació dels ferrocarrils a Can Roca. La màquina va començar a treballar el passat 12 de gener, iniciant així el túnel cap a la Rambla, d'on la separen 3,5 quilòmetres i on té previst arribar-hi abans d'acabar l'any. Entre aquest divendres i el proper dilluns es preveu que arribi a la Rambla la primera tuneladora dels ferrocarrils. Un any després de començar a perforar el subsol de la ciutat des de Can Roca, la tuneladora Ègara és a punt d'acabar la seva feina. La segona màquina podria acabar el seu recorregut a mitjans de març. Després vindrà la tasca de retirar-les dels túnels que elles mateixes han fet, Finalment es desmuntaran en peces més petites que s'aniran transportant túnel enrere fins a arribar al parc de Vallpardis, on s'extrauran. Juny 2012. Aquesta és la data que Ferrocarrils de la Generalitat preveu pel primer tren amb passatgers fins a Can Roca. Ho ha confirmat el director general de l'empresa de ferrocarrils catalans, Joan Torres, en una conferència esmorzar organitzada per la Fundació Olaf Palme. Semblava impensable, però avui és una realitat. Per la Rambla ja gairebé no hi passen cotxes. El procés de transformació d'aquest eix viari va començar el 2008, amb l'inici de les obres dels ferrocarrils. Llavors hi circulaven entre 25.000 i 33.000 vehicles. Aquest dissabte, 26 de febrer, la Rambla estrena una nova imatge i una nova funcionalitat, restringida al trànsit de transport públic i serveis. La Generalitat ajorna a Cine l'acabament de les obres del metro de Terrassa per manca de finançament. El govern supedita l'acabament dels treballs a un pla de viabilitat per posar en ordre els comptes del perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat a Terrassa i també a Sabadell. 13 entitats econòmiques i socials subscriuen al peu de la lletra la declaració signada d'urgència aquest dijous per la Junta de Portaveus per demanar la màxima celeritat en la represa de les obres dels ferrocarrils. El document consensuat constata la importància estratègica d'aquesta infraestructura per a la mobilitat i el desenvolupament econòmic i social de la ciutat. Dilluns que ve, dia 8, es reprenen les obres dels ferrocarrils de la Generalitat, aturades des del juny del 2010. Ho ha confirmat aquest dimecres el conseller de Territori i Sostenibilitat, Lluís Recoder, davant de la futura estació UPC Vallparadís. Tal com es va comprometre al gener, el govern català ha aconseguit reestructurar el deute pendent de l'obra executada i el que es derivarà del que resta per executar. Són 225 milions d'euros que acaben sent 616 si afegim les obres de Sabadell. Continuen a bon ritme les obres de perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat amb l'objectiu que el metro de Terrassa pugui entrar en servei a finals del 2014. El conseller Santivila ha confirmat que les obres acabaran a començaments de la primavera. Després, Ferrocarrils iniciarà una fase de proves en tot el recorregut. Es calcula que els primers trens ja podran circular fins a Can Roca a l'estiu. Primer viatge en el metro de Terrassa. El conseller de Territori i Sostenibilitat Santi Vila, acompanyat de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, han fet un viatge amb proves per la nova línia. La resta de la ciutadania haurà d'esperar fins al dia 29 de juliol, quan entra en funcionament el perllongament de la línia de ferrocarrils de la Generalitat a Terrassa. Canviem de tema. No hi haurà canvis en les gerències de les societats municipals de l'Ajuntament. És més, hi ha paritat entre govern i oposició en els consells de les societats. Només un tècnic de l'àrea, que serà el conseller delegat, trencarà la igualtat. Comunicació amb nou conseller serà la més participada per l'oposició. Partit Popular i CUP, per diferents motius, renuncien a estar en cap empresa. No hi haurà canvis en les gerències de les societats municipals. Així s'ha decidit a la comissió extraordinària en la que l'oposició ha acceptat la proposta feta pel govern, continuista pel que fa a les persones que hi haurà al capdavant de les set empreses de l'Ajuntament. Només hi haurà una modificació. Jordi Herrera serà el gerent únicament de la Societat Municipal de Comunicació i deixarà serveis funeraris a Isabel Ruth, persona vinculada fins ara a l'àrea de serveis a les persones. L'altre punt de l'ordre del dia ha estat escollir qui formaria part dels consells d'administració de cadascuna de les societats. Aquí ha estat el govern que ha acceptat la proposta de l'oposició de formar les juntes en paritat. D'aquesta manera hi haurà els mateixos polítics del govern que designarà els regidors de l'àrea com a presidents que de l'oposició que ostentarà les vicepresidències. Trencarà l'equilibri un tècnic que serà el conseller delegat. Així els consells queden de la següent manera. A Igarbia i serveis funeraris només la formaran persones del govern. Terrassa en Comú, Esquerra Republicana i Convergència i Unió seran presents a Ecoequip i Foment. Patrimoni comptarà amb Esquerra i Convergència. Habitatge només amb TEC i la Societat Municipal de Comunicació serà el Consell amb més membres, nou, Terrassa en Comú, Esquerra, Convergència i la única participació de Ciutadans. El PP no ha volgut ser en cap consell perquè no comparteix el model d'entremat societari i considera que s'hauria de reduir tant el nombre d'empreses municipals com de gerents. La CUP, per la seva banda, considera que de la manera en què estan composats els consells d'administració, el seu paper seria pràcticament irrellevant. De moment, a l'espera del que pugui dir l'assemblea del partit aquest dimecres, tampoc serà present a cap societat municipal. I encara en pàgina política municipal, a Terrassa en Comú fa pedagogia dels seus primers dies a l'Ajuntament de Terrassa. Unes 50 persones han trobat el casal cívic de Can Boada per escoltar els regidors del grup municipal en una trobada de marcat caràcter pedagògic en la qual han valorat els primers dies al consistori. Això és com una roda de premsa de l'entrenador del Barça. Amb aquestes paraules, el portaveu del grup municipal Terrassa en Comú, Marc Grau, ha trencat el gel i ha explicat el funcionament de la segona audiència pública de la coalició d'esquerres. Al casal cívic de Can Boada s'hi han reunit aquest dilluns prop de 50 persones per escoltar a 5 dels 6 membres del grup municipal de TEC. I faltava el seu cap de llista, Xavi Matilla, reunit en aquells moments en una comissió a l'Ajuntament. Ha estat una trobada de mercat to pedagògic. Nosaltres, quan, quan fem audiències públiques, el que volem és, és explicar els, els ciutadans de Terrassa, votants o no de, de, Terrassa en comú, què és el que fem nosaltres, el, què, és, què és el que fem nosaltres ajuntament i en què dediquen els nostres temps i què propostes fem i, i, i no fem i per què, explicar-nos i també poder eh, recollir Eh, la, les comandes o les demandes que ens fan el, la, la, la ciutadania. Per a Terrassa en Comú es tracta, sobretot, d'un exercici de transparència i comunicació bidireccional amb els seus votants i la ciutadania en general. Creiem que és un, un treball per part de lo que és eh, la transpa transparència, però també d'interrelació de i d'explicació de amb con la, con la ciutadania i amb els nostres votants. Els regidors de TEC han repassat la feina feta a l'Ajuntament en el seu primer mes i mig i han valorat els resultats obtinguts, tant al ple com a les comissions. Recorrent novament al tòpic futbolístic, podríem resumir el seu balanç amb un a vegades es guanya i a vegades es perd. El nou president del Rotary Club Terrassa vol arribar a la quarantena de socis. Aquest és un dels principals objectius del 23è president de l'entitat, l'historiador Josep Puy, en l'any de mandat que té per endavant. Ha estat escollit per segona vegada president després de ser-ho també el 2009. Augmentar el nombre de socis i arribar a la quarantena. Aquest és un dels principals objectius del 23è president del Rotary Club Terrassa, l'historiador Josep Puy, en l'any de mandat que té per endavant. Puy ha estat escollit per segona vegada president, després de ser-ho també el 2009. Ara l'entitat ha considerat necessari que al capdavant del Rotary hi hagi un dels socis més veterans des de la seva instauració a Terrassa, el 1993. Per a Puy és fonamental recuperar massa social. Però possiblement la gent que portem més anys són potser també els que podem donar-li més, <coughs> més impuls, no? aquesta estabilitat, aquesta consolidació i sobretot també l'increment de socis, que en aquests moments és un dels grans reptes que tenim com a club. Pui ha dit que tenint en compte la tasca que fa el Rotary a Terrassa, a l'entitat li ha faltat més reconeixement per part de la ciutat. Eh, nosaltres ens devem a la ciutat, però penso que també a la ciutat eh, i clarament també ha de reconèixer tot el que, que fa Rotary, no? I en fa moltes de coses. Hi ha moments puntuals al llarg de l'any en què Rotary està present i de forma directa doncs, amb aquesta activitat, diguem-ne, de tipus solidari, de tipus cooperant, o fins i tot, evidentment, de tipus cultural. No? I per tant, jo penso que això és bo també dir-ho, no? És a dir, eh, Rotary està fent molt, penso jo, per la ciutat de Terrassa. Els altres objectius del nou president del Rotary és consolidar el sopar conferència, les sortides culturals a diversos indrets de Catalunya i mantenir el tradicional fòrum amb una personalitat rellevant del país o tenien un doble significat. El cementiri municipal de Terrassa és un dels 10 finalistes que opten el Premi de Millor Cementiri d'Espanya, que atorga la revista Adiós, editada pel grup Fun Espanya. Aquesta és la segona edició del concurs que compta amb el patrocini de l'Associació de Funeràries i Cementiris Municipals d'Espanya, de la qual la funerària municipal de Terrassa en forma part. Hi ha quatre categories, millor cementiri, millor monument arquitectònic, millor escultura i millor història. Terrassa participa en la primera categoria, és a dir, la de millor cementiri. La candidatura presentada per la nostra ciutat incideix en el ric patrimoni del cementiri, juntament amb aspectes tecnològics i de gestió, que fan del cementiri municipal de Terrassa un espai on es combinen tradició i modernitat. Els llibres d'idiomes i les guies de viatges són els més prestats a l'estiu. A Mulls de Nena, d'Encarnació Martorell o Algú com tu, de Xavier Bosch, escalen fins als primers llocs dels llibres més demanats a les biblioteques de Terrassa. Les revistes són un altre dels productes més sol·licitats. Guies de viatges, novel·les fresques o llibres per aprendre idiomes. L'estiu també arriba a les biblioteques de Terrassa i amb la calor i les vacances un tipus diferent de préstec al que es produeix durant la resta de l'any. La quantitat de persones que s'adrecen a les biblioteques pràcticament no canvia, però sí que ho fa, en canvi, el nombre de títols que s'emporta cadascú, que augmenta substancialment amb la disponibilitat de més temps per lleure. I allò que més destaca és el préstec de revistes, un tipus d'article més lleuger i que es pot fullejar en qualsevol moment. També augmenta, i de forma important, la demanda de llibres que ajuden a aprendre idiomes. Es volen posar el dia a l'estiu, calla, galla estudiaré i repassaré l'anglès, sobretot l'anglès, també l'alemany, també l'italià. aquests llibres d'autoestudi d'idioma és el que més més es presta a part de la novel·la. Amb estadístiques del mes de juny, els llibres en català més sol·licitats a les biblioteques de la ciutat han estat Amb ulls de nena d'Encarnació Martorell, Algú com tu de Xavier Bosch i Mariona de Pilar Rahola, a més de l'autor local Xavier Villatoro amb Un home que se'n va. Les novel·les que han tingut més èxit en castellà han estat no Olvido de Maria Dueñas, El umbral de la eternidad de Ken Follett, 50 sombras de Grey i Victus. Ara bé, qui se'ls vulgui endur, però segurament haurà d'esperar alguns dies. Bé, ser, probablement no se'l pugui endur i hagi d'estar en llista d'espera perquè no podem comprar tants llibres com demanda ja. En dupliquem Hem duplicat molts, però hauríem de duplicar molt més. Per tant, llista d'espera. I mentre t'esperes aquest toc i el teu torn, mentrestant te'n pots endur aquest altre. No? <laughs> Anem fent aquesta, aquesta visió prescriptora del bibliotecari. No? Els còmics han estat els que més han triomfat entre el públic infantil, amb títols com el de Bola de Drac, Doraemon, Naruto, Inazuma Eleven i Doctor Slum. I finalment, les guies de viatges són les altres grans triomfadores de l'estiu. Per altra banda, cal destacar que durant el juliol i l'agost les biblioteques de la ciutat ajusten els seus horaris. La central obre entre setmana de 10 a 2 i de 4 a 2 quarts de 9 del vespre, mentre que els dissabtes només ho fa pel matí. Les biblioteques de districte obren només a la tarda i també el divendres de 10 a 1 del migdia. Les del districte 2 i 5, el bibliopunt de Camp Parellada i la bibliomòbil del centre quedaran tancades durant tot el mes d'agost. El regidor de Joventut i Lleure Infantil, Noel Duque, ha rebut aquest matí de dimarts la visita d'una trentena d'infants participants en el casal d'estiu de l'Esplai Les Arenes, tots ells acompanyats dels seus respectius monitors. La trobada ha tingut lloc al Saló de Plens de l'Ajuntament de Terrassa. El regidor Noel Duque, el qual podem veure en aquestes imatges, ha estat una estona parlant amb els monitors i també amb els infants de l'Esplai Les Arenes, de les experiències i activitats que estan portant a terme durant aquest estiu. La reunió ha finalitzat amb la fotografia de rigor, amb una fotografia de família del grup I avui en els esports no us parlarem dels esports populars, us parlarem del paleotraining. Què és el paleotraining? Doncs és una manera d'entrenar inspirada en els nostres avantpassats. Es tracta de recuperar moviments funcionals del paleolític que hem anat perdent, com ara córrer, saltar, empènyer o bé grimpar. Les sessions curtes i intenses es complementen amb una dieta evolutiva. Els homo sapiens del passat eren molt més àgils i forts que els que avui en dia es passen hores davant de l'ordinador. De fet, el nostre cos està més dissenyat per penjar-se dels trons que no pas per connectar-se al Facebook. Amb aquesta premissa va començar fa uns anys a les Canàries un nou mètode d'entrenament basat en recuperar moviments funcionals que van perdre amb l'arribada de l'agricultura. És el paleotraining, que ara també es pot practicar a Terrassa, en una sala al carrer Salvador Busquets. Si us fixeu una mica en el que estan fent, doncs que si pugem a dalt d'una caixa per simular doncs, quan trepàvem dalt d'una roca o aixeques un tronc per simular quan fèiem una cabana, normalment el cos el que no entén són moviments biarticulars que no porten a cap fi. Vale, a cap fita. El bíceps no està acostumat a que tu el treballis aïlladament o un pectoral a que tu el treballis aïlladament. Ell necessita quan tu empenys un cotxe o quan tu xiques una caixa doncs que aquest pectoral sigui acompanyat del seu dorsal, del seu serrat, del seu deltoides, que l'abdominal estabilitzi bé la columna, que els quadrits t'impulsin i tots van una mica en coherència i harmonia. Les sessions de paleotraining són curtes però busquen la màxima intensitat. A més, l'entrenament es complementa amb la dieta paleo, que evita la ingestió de gluten i de gran part de làctics. Fem molt el que és alimentació evolutiva, la paleodieta, l'entrenament amb dejú... En tot això la persona de seguida es nota que baixa el que és la quantitat, el tant per cent de teixit adipós, guanya massa muscular. Per tant, millores a nivell estètic i millores amb salut. A l'usuari que entra per primera vegada se li fa un estudi de les seves dades antropomètriques i se li planifica un entrenament segons els seus objectius, amb un seguiment periòdic. Realment és cansat, no ens podem enganyar, acabem morts, si ho Vale, però trobes que no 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 tens la utilitat de les màquines que a vegades em molesta. T'ensenyen a exercitar el teu cos d'una manera que tu també ho pots fer-ho a qualsevol moment, a qualsevol lloc, amb un espai natural. Perquè vull entrenaments forts i això és molt, ho considero molt fort. Mai mai arribo, mai arribo a, al al tope. És molt molt exigent. L'objectiu d'aquest tipus d'entrenament és estimular el sistema de recompensa. És per això que es recomana fer exercici en deju. Doncs bé, serà qüestió d'aprovar això del paleotraining. Ho deixem aquí. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres durant aquests minuts. Poden seguir tota l'actualitat a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona nit. thank you